Anem a intentar visualitzar el consum d'energia d'un ciutadà normal al llarg del dia des del moment en què s'aixeca del llit. Primer de tot, encenem algunes llums de casa i anem engegant uns quants electrodomèstics. El microones, la cuina, el televisor... I també hem de tenir en compte aquells aparells que estan connectats sempre i generen un consum constant, com la nevera o el mòbil. A continuació, agafem el cotxe per anar a la feina, que està a 15 quilòmetres de casa. Després arribem a l'oficina i encenem l'ordinador. Ei, us heu adonat? En agafar el cotxe el consum s'ha disparat. La part més important del consum energètic en la nostra vida diària sovint està associada al transport. Moure aparells de milers de quilos de metall, com cotxes, camions o trens, requereix energies enormes. I més si fem servir un motor de benzina o gasoil, ja que aquests motors són poc eficients. Només una quarta part de l'energia de la benzina que cremen s'aprofita per moure el vehicle. La resta es perd. Cada quilòmetre que fem amb un cotxe de benzina equival a deixar un llum de casa encès 2 dies sencers, o tenir en marxa un electrodomèstic com el microones durant més d'1 hora. Si algú a casa nostra es deixa un llum encès 2 dies, ens emprenyem i pensem que això no és sostenible. En canvi, no ens plantegem estalviar ni un quilòmetre de cotxe planificant bé les nostres rutes o evitant agafar-lo pels desplaçaments curts. Cal canviar aquesta percepció que tenim del cotxe o de l'avió com a símbols d'estatus socials i de llibertat. Per contra, hem d'avançar cap a nous models de mobilitat, on l'ús del vehicle privat esdevingui minoritari, en favor del transport públic, el vehicle compartit o simplement la reducció dels desplaçaments. Recordeu l'enorme guany energètic i econòmic que representa cada quilòmetre estalviat. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.